Anar-te'n a la recerca d'aventures. Anar-te'n per què? Per jugar amb en Jaume i fer entremaliadures. Per aclarir-te les idees i abraçar allò que porti la marea. Anar-te'n un cap de setmana o explorar la natura humana. Anar-te'n per oblidar-te de la casa, la rutina i les boques que opinen. En confort total, l'aventura va bé. Nova gamma SUV Citroën C3 i C5 Aircross.